Aviam, la situació, per les dades que tenim, és una situació que en aquests moments, doncs, és greu. És una situació, en aquests moments ja podem parlar de fa dies, de fet, de que hi ha una situació de transmissió comunitària. I això és el pitjor dels escenaris que podíem tenir. En aquests moments, els casos per 100.000 habitants són 414. Són 8 vegades més del que seria recomanable. Mireu, les dades és que a Castellà tenim 98 casos positius. Si comptéssim tota l'àrea bàsica de salut, per tant, aquí no només hem de comptar els casos de Castellà, sinó també els de Sant Llorenç Savall, ens trobem en 117 casos positius. En l'última setmana, aniríem del 16 d'octubre al 22, d'acord? Que són les dades més actualitzades que tenim en aquests moments. Quina és una dada molt preocupant? Molt preocupant també és el risc de rebrot, que estem a 814 punts. D'acord? Ens posàvem les mans al cap quan vèiem la situació a Madrid, doncs ja estem, diguem-ne, a prop. La velocitat de reproducció és de 1,52. Què vol dir això? Cada 100 persones infectades se n'acaben infectant 152. I finalment, jo crec que una de les dades que per mi és molt, molt simptomàtica en relació al que us estava referint abans, de que tenim una transmissió comunitària, és amb la positivitat. La positivitat és, de totes les proves PCR que s'estan fent més proves PCR que mai en cap altre moment, en total 900, 900, sí. 900 proves que s'han realitzat a persones, doncs, que o bé presentaven símptomes que eren compatibles amb el Covid, o persones que havien estat en contacte amb persones, doncs, que després s'ha demostrat que eren positives. Hi ha una taxa de positivitat de l'11,71%. Què és el que ens diuen els experts? Els experts ens diuen que la taxa de positivitat, per tal de poder tenir controlada la situació, hauria d'estar per sota del 5%. Almenys les dades que nosaltres hem pogut comprovar i certificar. Tenim aproximadament al voltant de 200 alumnes confinats i de grups que estiguin, en aquest sentit, tancats. Tenim un grup d'una escola bressol, tenim dos grups de dues escoles de primària i després tenim tres grups d'un institut més dos grups d'un altre. Aquestes són les dades, al voltant d'uns 200 alumnes en aquests moments confinats. Doncs d'aquests 98 casos positius, dir-vos que 20 d'aquests casos són casos de persones grans que estan en una residència, que ens ha entrat, per tant, el virus de manera especialment virulent en una residència, pot ser que en alguna altra també, i que això és, diguem-ne, el més problemàtic. Això durant els darrers dies, eh? Aquests 20 casos són entre el 21 i el 24 d'octubre. Això és de fa no res, d'acord? És de fa no res. I això no ens serveix de consol, eh? Però aquesta situació l'està passant tota l'atenció primària, sobre la que en aquests moments recau una pressió assistencial molt bèstia, sense que s'hagin, en aquest sentit, incrementat els recursos, especialment de metges, que és el que necessitem. Ah, vosaltres heu de pensar que ja hi ha dos metges d'entrada al CAP que s'han de dedicar a fer PCRs, d'acord? Que estan a respiratori i que, per tant, s'han de dedicar únicament i exclusivament a fer respiratori, amb el que això suposa de no normalitat per tal de poder atendre els seus cupus de pacients en la seva activitat ordinària, una activitat ordinària que és no Covid, Sí. sense que hagin pogut incrementar, en aquest sentit, la plantilla de metges. És veritat que han incrementat en administració, que tenen rastrejadors. Sí, nosaltres traslladem totes aquestes queixes al Departament de Salut i demanem i insistim que puguem recuperar horaris, però clar, això passa per poder contractar metges. I sobretot insisteixo en això, perquè et diran, no, si la plantilla s'ha incrementat, sí, però és que s'ha d'incrementar amb metges. Se'm fa difícil d'opinar. L'estat d'alarma és una situació d'absoluta excepcionalitat. És veritat, doncs, que estem en una situació de pandèmia gravíssima i, per tant, jo crec que està més que justificat aquest estat d'alarma, però és veritat que veníem, doncs, d'una situació, especialment durant els darrers mesos, alguns dels quals ja estàvem advertint i aixecant el braç de dir, escolta, nois, anem de mal en pitjor, i és veritat que davant la impossibilitat de poder aprovar aquest estat d'alarma en el Congrés dels Diputats, doncs s'anaven prenent mesures que eren mesures, jo crec que tèbies, segurament fins i tot en aquesta situació de desescalada vam anar més ràpid del que hauria estat recomanable aquesta desescalada i que per tant ara ens trobem també en aquesta situació.